sto facendo il capo. Che? Già che? Sì. La vuoi bere una? Beh, pels nens, superbé, i almenys estan distrets i poden fer coses. Una mica per ells, no només per als grans que compten. Una mica per ells, sobretot. Sobre, bueno, els encanta, el meu està, el gran està allà sentat, que estava ben entretingut mirant. I el petit, doncs, aquí també. Vengo poco porque soy de fuera, pero bien, está bien, por lo menos los niños. ¿Habías encontrado con algo así antes? Aquí no, aquí bueno, en Navidades cuando ponen la, con los niños dibujar y eso, pero de esto es el primero que vemos. Es un buen momento para tener contentos a los niños. Sí, por lo menos se entretienen este ratito y se olvidan de estar de compra. Sense babes, eh? Amb babes no m'agrada. Ah! Ah! Altra vegada vaig venir. Bueno. Està molt bé. Està molt ben pensat. Pensa en la família? Sí, tinc els dos nens allà. Doncs han respost molt bé aquest públic, han vingut com si estiguessin en el teatre, assegudets, calladets, molt atents, molt agraïts, ha estat molt maco. Us esperàveu això aquí en el centre comercial, ja que és un escenari totalment diferent al que esteu acostumats? Pues no massa, no? No esperàvem tant, no. No, però sí, és veritat que han tingut molta atenció, han estat molt sentadets, molt atents. Sí, bueno, sí. Molt bé, ara. I al llarg d'aquesta hora s'han anat afegint gent, no? Clar, és el que té de bo aquest espai, que com que la porta no es tanca i és tan obert, doncs mira, la gent es va afegint i acabes amb un públic molt generós.